està a punt de començar i el que podem fer és parlar amb els dos premiats d'aquests premis que reconeixen la tasca, la feina d'investigadors i investigadores que han contribuït de manera significativa a un avenç en la seva ciència. Enhorabona per la feina, enhorabona pel premi. Obrim aquest acte de lliurament dels 31ens Premis Nacionals de Recerca. Sempre que un rep un guardó d'aquest tipus pensa que no se'l mereix i crec que qui se'l mereix és tot el meu equip. La recerca crea patents, llocs de treball i empreses. Tenim un gran potencial. Ajudeu-nos. Moltes gràcies a totes i a tots.